Hola, bones! Soc la Míriam, l'assessora de lloguers d'Espígol, i avui us ensenyarem un pis que tenim al Parc Migdia. Com veieu, avui començarem per la bonica terrassa que té amb vistes a la ciutat. Entrem a la part de dintre i ens trobem amb la porta d'entrada. I justament tenim la primera habitació doble. Com veieu, el pis està totalment equipat amb tots els mobles i reformat. Aquí tenim el bany amb plat de dutxa. Llavors passarem a lo que és cuina, amb tots els electrodomèstics incorporats, també. Tenim la nevera, tenim el forn, la vitroceràmica. Una segona habitació, amb un escritori, també. Llavors tenim aquí el que és el menjador. El pis disposa de 70 metres quadrats i té calefacció a gas ciutat, amb radiadors. I llavors passarem a la tercera i última habitació. També amoblada. Em falta comentar-vos que el pis també disposa d'aire condicionat amb bomba de calor. Això és tot. Si voleu demanar més informació, no dubteu a trucar a Espígol. Moltes gràcies.